Aquesta és la fotografia de família de la primera edició de Sons Naturals, un festival amb tastets musicals de petit format que durà músics de renom a Sant Sebastià de Montmajor. La iniciativa es farà el 20 de juliol a partir de les 8 del vespre. L'origen del festival es remunta ara fa ja alguns anys, quan vam gravar un disc a l'ermita de Sant Sebastià de Montmajor i vam descobrir que l'acústica d'aquella ermita és fabulosa, especialment quan es tracta de concerts que no són amplificats, que són acústics. A l'interior de l'ermita hi actuaran en format acústic Roger Mas, amb guitarra espanyola, i Vicky Mel presentarà Ferrera Cançons D.O., acompanyada dels guitarristes Lluís Robisco i David Soler. L'abonament pels dos concerts val 25 euros i l'aforament està limitat a 100 persones. Tot i això, les actuacions també es podran seguir gratuïtament des de la placeta de l'ermita. Llavors, bàsicament, nosaltres ens agrada dir que és un festival que el que no vulgui o no pugui pagar entrada pot venir igualment. Això és una cosa que la volem explicar molt. O pots triar estar a dintre i viure el concert en directe o estar a fora doncs veient i gaudint igualment. A fora hi actuarà una de les revelacions de la temporada, de Mamsells. Els diners que recullin contribuiran al manteniment d'aquesta ermita del segle XI. I hi haurà un minibús gratuït cada mitja hora des de la Vila Termal.